I looked up, oh, it's another year gone by. Oh, it must be time to celebrate again. And it's true when I tell you it's your day today. And it's true when I tell you it's your day today. It's your beautiful birthday, your beautiful birthday, your beautiful. Beautiful birthday, your beautiful birthday, your beautiful. It's your beautiful birthday, your beautiful birthday, your beautiful. It's your beautiful birthday, your beautiful birthday. Oh, it's your day. I ara toquen també uns quants parlaments. Tot va començar el 1992 quan un grup de 5 persones amb diagnòstic de salut mental el que van fer és participar en un curs de jardineria impulsat per l'Ajuntament i tot això va anar evolucionant en aquests 30 anys i avui hi ha 304 persones treballant en aquest grup cooperatiu i han aconseguit la inserció laboral a l'empresa ordinària de 59 persones. Bé, doncs bon dia a tothom. La veritat que molt contents de ser aquí i de compartir amb vosaltres aquest camí que s'ha recorregut durant aquests 30 anys i la importància que va tenir en el seu moment com una iniciativa única i singular Nou Verd. Nou Verd ara ja formant part també d'Entrem. El dia que vam fer la trobada i potser la part més institucional, tots vam veure com no havia estat un camí fàcil. Sectors on empreses ordinàries, multinacionals, competien, es va poder demostrar com des d'una iniciativa amb aquest treball públic i privat, des d'aquesta visió inclusiva, des de la diversitat, posant per davant aquesta possibilitat que independentment de les capacitats de les persones es podia competir amb empreses que habitualment són les que guanyaven aquest tipus de contractes. Va ser una iniciativa única en el seu moment. Després de 30 anys el que podem valorar és que els que ho van tirar endavant van ser uns valents. Quan hi ha en aquests moments punts d'inflexió tan difícils, està clar que ha d'haver-hi un grup de persones que s'ho creguin i que amb molta perseverança aconsegueixen tirar endavant el que va ser Nou Verd. Tothom té el seu talent, que tothom pot fer una vida totalment normalitzada i això és el que ens ha demostrat Nou Verd. Per tot això, des de l'Ajuntament, avui és un dia per ser feliços, per compartir aquest camí, perquè quan vingui gent, els que esteu aquí, els treballadors i treballadores, tot l'equip, pugueu explicar aquesta iniciativa i que tothom pugui ser un orgull compartit del camí que s'ha fet i del que vindrà. És un camí que no s'acaba aquí amb aquests 30 anys, sinó que ara justament que passem de la joventut a la maduresa, ara per molts anys més. I per això moltíssimes gràcies per fer aquesta jornada, per compartir amb tots els veïns i veïnes el que ha estat aquest camí. Bé, bon dia. Primer de tot, us volia agrair la vostra assistència aquí, agrair també a l'Ajuntament de Vilafranca, a l'alcalde Francisco, a entitats que ens hagin acompanyat, per nosaltres és molt important. També a les sòcies treballadores, sobretot a Nou Verd, que estem celebrant aquests 30 anys, i a les entitats col·laboradores que ens han ajudat a preparar i també ens han donat molta ajuda per poder organitzar aquest esdeveniment. En especial, volia fer menció al grup que ha fet possible que aquest acte se celebrés, a la Lu, a la Laura, a la Judit, a la Neus, a la Carina, a l'Aida, a la Clara, a la Yolanda i al Joan, i també tots els matiners i matineres que he vist aquest matí per aquí. Una miqueta gent com vosaltres, sou el motor que ens uneix a la cooperativa, sou la gent que ens fa visibles, que ens emociona quan ens ajuntem i també que ens fa orgullosos de pertànyer a aquest grup tan entranyable, amb aquesta dilatada experiència com és Entrem. L'altre dia, a l'acte dels 30 anys, veient una miqueta la gent que, tant administració, gent que va participar en l'inici de Nou Verd, en aquest cas, vaig veure que nosaltres no tenim maquinària, no som una indústria, però tenim una matèria prima molt important, que és la bona gent. I d'aquesta matèria prima en tenim molta. I gràcies a això també fa que haguem arribat fins aquí, fins a complir 30 anys. Per tant, enhorabona a tothom.
No volia oblidar-me que de la mare d'Entrem ha sigut l'Ajuntament de Vilafranca i va néixer tot, com bé ha dit Francisco, el 92 a través d'un programa i es va crear Nou Verd el 94, es va crear Nou Set el 97 i Entrem cap al 2000. Hem anat creixent, hem anat agafant noves fases, però sempre amb l'ajuda i el suport de l'Ajuntament. També els vull felicitar perquè a dia d'avui és un dels 3 ajuntaments de tot Catalunya que apliquen més clàusules socials a la seva contractació pública i això no és fàcil, porten 12 anys fent-ho i la veritat que és una grandíssima feina i també els volia felicitar. Avui es celebren els 30 anys a Nou Verd, també celebrem el primer any d'un projecte que ens ha fet molta il·lusió de crear, que és l'Espai 6 i el Cap Bravo, per tant us convido a tothom que hi assisteixi.